Avui he deixat la meva prestatgeria per a vindre'm a este festival a fer un poc de trabajo de campo, de treball de camp i veure quins són els hàbits de lectura de la gent que ha vingut al FestJoc. I per a fer-ho no estic sola jo fent preguntes així a la gent, sinó que estic acompanyada de les xiques de la síntesi. En cuanto a la organización, sí que es de verdad que yo la terreta hasta la sustituiría por césped artificial, no estaría mal. La cerveza te la duen. La cámara no está allá. Era joven, tot això era camping. Jo crec que s'estem excedint ja en esta entrevista. Bueno, se'n recorden el seu nom i són les 3 de la vesprada. Suport your local, l'autor. Per favor, Samuel. Ni conec el poble, però la hòstia. Com hoy, me flipa. Però escolta, que no són monòlegos. Estem en un festival de música en valencià. Sí, per supost, el FestJoc, que es celebra així a Benlloc. Música en valencià. Sí, no? M'acaba d'entrar de que porten 15 anys ja celebrant esto al poble de Benlloc i volguer agrair a l'Ajuntament de Benlloc, tio, perquè ni conec el poble, però la hòstia. Se fan moltes coses. Hablar de mi libro. Uf, Samuel. Nina Baifer és una artistassa valenciana. Que acaba de treure una cançó. Sí. Com es diu? Cuida't. Safarets Podcast, mos podeu seguir en Instagram i en Twitter. Estem en el fons de Malparlat amb els xicos d'Escama. Marta de M'Estudiant. Soc estudiant de Medicina i faig divulgació en valencià en les xarxes socials. Perfecte. Tu de quin poble eres o d'on eres? De Nules. Vale, bueno, jo soc de la prestatgeria, que no és un poble, és un canal de YouTube, però bueno, vale, també. Título: Sí, soy una payasa y ¿qué pasa? Estic fent així com una espècie d'estudi d'hàbits de lectura, sí, en el FestJoc. Perfecte. Claro, el FestJoc és un festival de música en valencià. Les lletres en valencià, tu com les dus? Llistes en valencià? Sí, llisc prou en valencià. Quan vaig a la biblioteca del meu poble, a la primera prestatgeria a la que me dirigís, que és la de llibres en valencià. O sigui, llibres en castellà, crec que ja n'he llegit massa en la meva vida. El Quijote, la Celestina, estic ja fins així. Com que els últims anys m'he conscienciat més d'intentar llegir més en valencià, la nostra llengua. Hem de donar més a veure als escriptors i escriptores valencianes. Support your local, l'autor. Per favor. Eres lectora en valencià? Llitges en general? I llisc en general, sí. Però últimament he de dir que no estic llegint molt. Sí, l'últim llibre que hem llegit és Maleïts feixistes d'un autor d'Altea. Increïble. Per què dius hem llegit? Ho heu llegit en plan conjuntament o algo? Per a comentar-lo entre els dos, ens el va recomanar Aitor. Què passa, Penyeta? Ara mateix estic llegint Cantelló i la muntanya balla. Vale. M'està costant una mica de llegir perquè sí que és cert que és un llenguatge tan excessivament vell. Gina, de Maria Climent. Jo crec que és el meu llibre preferit d'este any i molt recomanable per a totes les dones de la nostra edat. Problemes existencials en els quals m'he sentit molt identificada i pense que és molt bona lectura per a totes. L'últim llibre que me'n vaig llegir també en valencià va ser Sant Pauli, de dos periodistes dels quals no recordo molt, però és un llibre que parla del barri obrer d'Alemanya, de Sant Pauli, un club de futbol molt reivindicatiu i antifeixista. Chame, hoy imposible, yo no puedo, tengo fútbol. La lluita, i també es pot practicar esport, i mesclar la política no, sinó els pensaments de la ideologia de la gent de barri tota la vida. Diari d'una banyera, que és de Julia Peró. És com poemes d'amor, desamor. Està guai. Llitges poesia. Sí. A mi és que me costa molt llegir poesia, no sé molt bé per què. Pues intenta-ho. Vale. Recomana'm un autor de poesia. El que estic llegint te'l recomano molt. Un autor / autora que hauríem de llegir tots, que recomanes? Crec que va ser el meu estiu de passar de primària a l'ESO. Era com, vale, un antes i un després en mi vida. Gemma Pascual, és de Xenia, tens un WhatsApp i no me'n recordo el de Twitter. A mi me va marcar molt perquè jo era jove i va ser Laura Gallego, que és d'ací de València, de Quart de Poblet, i crec que és una autora fantàstica per a introduir-se en la literatura juvenil de fantasia. Ara mateix estic flipant la en Ken Follett. Carme Cardona, que acaba de guanyar un premi, no recordo el nom. El llibre és La casa invisible, brutal. I a Chungarro, que també és valentuber, Que jo tinc el seu llibre, me'l va enviar. Hipocondria mon amour és com si fora prou autobiogràfic i Outremer és una història de ficció guapíssima. A quin grup tens més ganes de veure? Tinc bastant de l'er per el diluvi. Que ve ara mateix? Que ve ara mateix. Quin anava abans, que ara no me'n recordo del diluvi? Xavi Sarrià. Xavi Sarrià. Ai, no Michel nom, tio, estic quedant fatal ara mateixa. I al carrer, tots al carrer. I avui, evidentment, pues, Zo, i també amb Malux a menjar un poquet del culet. Mou el bullate, mou el maluc, mou la peli, no eres un
Sabries dir del cartell del FESJOC, o sea, dels que canten, Sí. mínim una persona que hagi publicat un llibre, sabries dir algú? Hòstia, el cartell del FESJOC, que hagi publicat... Hòstia, n'hi ha? I ara em caga, cavaller. Me'n recorde molt de quan Xavi Sarrià va fer la presentació de totes les cançons parlen de tu en el meu poble. Eixe llibre, la veritat que m'ha agradat molt. Xavi Sarrià te vull, però no me va acabar d'agradar. No t'agrada com a autor? No. T'agrada com a músic? Com a músic, la rehòstia. Per a mi és una barbaritat, en certa manera és un atac. Saps un altre? Està tocant tant. Feliu Ventura, evidentment. Tots al carrer. Feliu Ventura. I recomano bastant el llibre, és bastant bonic. És bastant bonic. Música i lletres, ¿vale? En què te Música i fixes antes Sí. en una cançó? Melodia o lletra? Buah, és que jo soc percussionista Ah. i en el ritme em fixe molt. Ser percussionista, què significa? Explica'ns un poc. Tocar percussió. Bateria, xilòfono, lira, toquem molts instruments. Li tires a tot un poc. Sí, sí. Tot el que siga pegar cols. No, per favor. Però sí, no, però sí. En la melodia, òbviament. Jo no puc negar-ho, que jo porte tota la vida mamant la música. I què toqueu? Jo el trombó. Jo toco el saxo alt. Si m'ha d'agradar una cançó, primer m'ha d'agradar el missatge. Moltes voltes, si la melodia no m'agrada, directament és que no arriba a escoltar la lletra. Tu veus la portada d'un llibre, és la mateixa metàfora, no? En plan, tu la veus i te crida l'atenció, però després igual el llibre té més. Exacte, doncs en la música passa el mateix. I estem així amb David, que forma part de l'organització del FESJOC. Des de fa 15 anys apostem per la música en valencià, apostem per l'escena en valencià, per fomentar grups, per donar a grups també l'oportunitat d'actuar en un públic massiu de milers de persones. Tornarà el format tradicional del FESJOC? Tornarà, esperem pront l'any que ve o a l'altre, si pot ser l'any que ve millor, per dos motius, per nosaltres, però també per la gent i perquè això vol dir que la situació sanitària està bé. Qui no té ganes d'un festival com els que recordàvem abans? Tornarà i vos esperarem a totes i a tots.